Serà a partir de febrer quan començaran les obres per construir una plataforma de recollida i rehidratació de fangs a la depuradora de Granollers. L'obra permetrà incrementar la producció de biogàs que s'obté després de tractar aquest fang. Un element, el biogàs, que serveix per abastir la planta Biobó, on el gas se somet a un procés d'enriquiment per obtenir biometà, que s'injecta a la xarxa de gas natural. Aquest projecte al final té un objectiu, que és generar energia de fonts renovables. Més fonts renovables que la pròpia aigua residual que fem servir i que produïm a les nostres cases, a les nostres indústries, doncs no n'hi ha cap, no? És un origen antropogènic totalment. Un projecte que es basa en quatre fases principals. En primer lloc, aprofitar els fangs de la depuradora, els quals ara també s'hi podran sumar fangs rebuts d'altres depuradores més petites de l'àmbit del Consorci Besòs-Tordera. Aquest fang té un contingut en matèria orgànica del voltant del 50%, i això és una potencialitat font d'energia. Seguidament, rehidratar el fang que es rep de manera sòlida i fer-lo líquid. D'aquesta forma, nosaltres el podem tractar. La tercera fase és la digestió anaeròbia del fang durant uns 25 dies. En aquest temps, la matèria orgànica d'aquest fang es destruirà i es convertirà en biogàs. Un cop produït el biogàs, es passa a l'última fase del projecte, que és el seu aprofitament mitjançant energia elèctrica o l'emmagatzematge per ser convertit en gas natural a la planta de Biobó. Podem utilitzar aquest biogàs addicional d'aquest fang també per la producció de biometà a Biobó i la injecció a la xarxa de gas natural. El cost total d'aquesta actuació és d'1,8 milions d'euros i compta amb una subvenció de 860.000 euros que provenen del programa Biogàs dins del Pla de Recuperació amb fons Next Generation i l'Agència de l'Aigua cobrirà la resta. Les obres estan previstes que finalitzin el desembre de 2025.